I pensava que potser eren aquests valors, no? I és sobre aquests valors de pau, sobre aquests valors de fraternitat i de solidaritat de la comunitat, que aquest país pot trobar una sortida. Perquè estem vivint l'experiència de l'intolerable. I contra això avui dos amics s'han alçat i estan fent una vaga de fam. I això és un moment difícil per a qualsevol societat, és un moment difícil per a qualsevol país, que s'arribi a un extrem d'un pres polític fent una vaga de fam per demanar justícia. Tota la societat catalana ha de ser capaç d'aturar-se, de trobar aquest moment de pau i de reflexió com aquí a Sant Aniel i d'adonar-se que això no pot seguir així, no pot seguir de cap de les maneres així. Que hem de trobar una solució, que és urgent trobar una solució, que només sobre la democràcia, la justícia i la llibertat trobarem una solució pel nostre país i que l'hem de trobar tots junts, perquè aquí no guanyarà uns o uns altres, ha de guanyar Catalunya sencera. No pot ser que aquest país estigui com està, perquè aquest país es mereix una sortida, aquest país es mereix aquesta reflexió, aquest moment de pau. Necessitem aquest moment de pau com a país per poder tirar endavant, per projectar-nos cap al futur, per portar a la humanitat allò que nosaltres puguem aportar com a catalans, amb els nostres valors de 1000 anys i dels 1000 anys que vindran.